Tres hores, PT. Que si hi ha un Rufus a prop, se la menja. Això primer. I t'has quedat sense obra. Doncs mireu... I de poc serveixen les tisores. Doncs mireu, estic al costat de... És un màgic gairebé com tu, màgic Andreu. El que passa que ell és un artista que ha rebut premis a Nova York, etc., i que no se li cauen els anells per fer aquest llibre, que es diu Objetos que hablan, i que parla de reinterpretar els objectes quotidians, mirar-los amb uns altres ulls i fer, com estan fent aquí aquests nens, retrats d'ells mateixos, en fi, tota mena d'obres d'art, no? Sí, la idea es que es muy fácil, hola. Hola, la idea es que es muy fácil trabajar con objetos y cualquiera lo puede hacer. Y especialmente niños en algún momento en el que ya se empiezan a sentir un poco incómodos con su manera de dibujar porque no les sale parecido, con objetos simplemente están jugando y sin darse cuenta crean las más maravillosas obras. Por ejemplo, en aquest cas estem veient que estan creant una cara a partir d'una fusta. Aquesta, per exemple, la Júlia. Júlia, què has fet tu, Júlia? Jo he fet... una cara amb els cabells amb plumes i el de dalt representa... Ara ho ensenyarem. A veure si podem... Així. Mira. El de dalt representa... Això representa... Saps el serric que a vegades tenim? Doncs això ho representa, i això una flor que porta aquí. Els rulos són els ulls. Heu posat uns rulos aquí amb unes boles de Nadal. És a dir, és una forma també de reciclatge, Jano. És una forma de reciclatge i és principalment una forma de comunicar. O sigui, el reciclatge en el sentit que ens ajuda a donar-li nova vida a les coses, mirar-les d'altra manera i també comunicar via l'ús dels objectes. Mira, per exemple, aquell nen amb les ulleres de bussejar. Sí, mira, quizás Héctor nos puede contar. Héctor, cuéntanos, a ver, ¿qué has hecho? ¿Qué has fet? ¿Qué has fet? Que tu parles català, Héctor. He fet... que està fent submarinisme. Caramba! I a més, no falta detall. Has fet el dimoni amb el coll, que són... El cos és un telèfon mòbil. Sí. Les mans... És fantàstic. Les mans, aquests guants, amb aquesta espàtula, els peus, que són unes alicates, i, bé, unes pessetes, que en aquest cas, aquestes peces negres, que són els peus, no sabria què és això. Ahir l'Elisi, que ens parlava del manac, i que al manac es podien trobar jocs d'aquests de... Ai, perdona, el MoMA. Doncs això podria anar al MoMA, eh? I com està debajo de l'aigua, tiene el paraguas, també. I los patitos. I tu mires, Hanok, a fer això als nens, per exemple, on? A les escoles? Yo hago talleres en escuelas en todo el mundo, pero también trabajo con adultos, o sea que es incluso todavía más divertido. És que imagina't que divertit, Helena, que tu amb les teves filles, cadascú competeixi per fer un retrat com aquests, no? Amb els objectes que tingui, tu poses en una cistella els objectes. He vist com ho feien. No, si ja les tenim, aquells objectes que no volem per res, un tros de cama d'una nina trencada, un tros de puzzle... I la idea és que els objectes ens ajuden a contar coses que quizás en paraules a vegades és difícil dir-les o que no ens da palo a fer-lo. Jo veia en un vídeo una imatge molt xula d'una nena que deia, estava treballant amb ell i deia... He posat un tornillo, deia, perquè, com estic una mica boja, em sembla fantàstic que la gent pugui dir aquestes coses. I la idea també és que aquesta manera de treballar ajuda a desenvolupar la creativitat. I d'ahí venim, o sigui, estem tractant de donar-li inspiració a escoles, a maestros, perquè puguin realment desenvolupar la creativitat, encontrar altres maneres de comunicar en la classe, altres maneres d'educar. Tu deies que Picasso, per exemple, i altres artistes, com Dalí, ja feien això amb les seves obres. Claro, y aquí, por supuesto, en Cataluña, Joan Brossa, hablando del juego. El juego es lo que inicia toda actividad creativa. Y si te permites jugar, no solo cuando eres niño, sino también cuando eres adulto, puedes ser más creativo. No, no, i el que està clar és que no cal que llancem res, que tot ho podem aprofitar a partir de la nostra creativitat. Hanok, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui als matins a TV3, amb aquests jocs de mans també que han fet aquests nens, que han convertit peces que potser ja serien per llançar en autèntiques creacions. Màgic. Jo no sé si tu has tingut oportunitat de veure, perquè això... Podríem fer un programa especial, però els emplacem un altre dia, perquè ara se'ns ha acabat el nostre temps. Acabem amb música de Senyors Tranquil, concretament Gratacels. Adéu.
cap de sanció.